mercats financers. I, sens dubte, ara ha entrat una variable que ja no podem obviar. És a dir, ara hi ha la variable mercats financers que ja no la podem despreciar. Al final, a veure com... Aquí. Al final, el que ens ha demostrat, i aniria bé que ens comencéssim a mirar el melic, és que els mercats financers, els hedge funds, aquests fons que s'han encarregat d'enfonsar economies com la grega, van molt per davant de les decisions polítiques. Aleshores, jo crec que aquí hi ha una primera lliçó. És a dir, no obviem el que està passant en els famosos mercats. I al final la gent em para pel carrer i em diu però qui són els mercats? Com es diuen? Doncs jo us diria, tots vosaltres, tots, som els mercats. Tots nosaltres som els mercats. Tots. Perquè, clar, m'imagino que vosaltres no penseu que aquell extracte de l'entitat bancària on posa que tenim 10.000 euros, aquells 10.000 euros estan allà. Està clar que no estan allà, no hi són. On estan aquests diners? Financiant. Potser els teus diners estan finançant deute portuguès, o els teus diners estan finançant deute alemany, o els teus diners estan finançant deute de Suïssa, on sigui. Tothom que tingui un euro al banc, almenys un euro al banc, forma part dels mercats. Tothom. Qui no vulgui formar part dels mercats, que en sortir vagi a l'entitat bancària, tregui els diners, els fiqui sota el coixí. No ho feu, Però és així, és així. Tothom ajuda a finançar tot el que està passant. Què ha passat i què està passant? On va començar tot? No sé. Aquí està. Tot va començar aquí. Tot va començar a finals del 2008, setembre del 2008, on va esclatar tot el sistema bancari. A l'icona de Lehman Brothers, de Bear Stearns, va fer esclatar tot el sistema financer mundial. A partir d'aquí ja vam començar a veure que el món podia tremolar, que no es podien pagar les coses, que necessitaven que una entitat externa, en el cas dels Estats Units, la Reserva Federal, ajudés a aquell sector que pensàvem que era intocable, perquè al final Lehman Brothers, una entitat de 157 anys d'història, va desaparèixer en 3 dies. Us recomano una pel·lícula que explica molt bé aquest cas, que es diu Margin Call, explica fantàsticament bé aquest cas. Com en 3 dies una entitat de 157 anys d'història se'n va a Norris. Unes accions que valien un dijous $60, el dia següent van passar a valdre $30, va passar al cap de setmana i valien $3. A partir d'aquí, aquests grans especuladors, que sí que agraeixo la distinció entre especuladors bons o dolents, no tothom que es dedica a la borsa són dolents. Sí que jo soc molt crític amb els hedge funds, que són els que s'encarreguen d'anar destrossant cosetes, però sí que a partir d'aquí es va demostrar que es podia guanyar molts diners. I molts diners quan les coses anaven molt malament. I jo els he demanat que em portessin una pissarra per intentar explicar com es pot guanyar molts diners quan les coses van molt malament. I així explicar-vos breument, no us vull donar un rotllo, però sí que penso que pot quedar molt clar què podem fer qualsevol de les persones que està aquí present i, per suposat, com es van enriquir i com s'estan enriquint ara mateix en països o com es van enriquir amb Lehman Brothers. A veure si funciona lo de la càmera. Sí? Càmera? Aquí? Sí? Molt bé. Perfecte, ja em veig. Molt bé. Farem un joc. Imaginem que tenim 10.000 euros per destinar-los a la borsa. El que el 99,99% de la sala sap és invertir aquests diners. És a dir, compro accions per 10.000 euros, es veu bé, perfecte, i imaginem que al final de l'any obtinc
10.000, per exemple, 800 euros. És a dir, he obtingut una rendibilitat d'un 8%. Això és una persona que compra unes accions a l'1 de gener i les ven a 31 de desembre. Perfecte. Molt bé. Què passa a la vida real? A la vida real, imaginem que vosaltres dieu, mira, és que a mi m'agradaria comprar amb més diners dels que jo tinc. No hi ha problema. Qualsevol persona que està aquí present pot anar a un intermediari financer i dir, mira, jo em vull obrir un compte i vull comprar per més diners del que tinc. Perfecte. DNI, obres un compte i en aquell moment aquests 10.000 euros, si nosaltres pensem que hi ha una acció que pot pujar perquè li tenim simpatia o perquè tenim aquella intuïció, immediatament podrem arribar a comprar amb qualsevol empresa de l'IBEX 35 per un import de 100.000 euros. Qualsevol persona d'aquesta sala pot comprar sense donar un aval bancari, sense donar una nòmina, sense donar res de res, qualsevol persona pot comprar accions per 10 vegades el seu capital. Qui ens deixa aquest diner? Aquests diners, aquesta operativa, es diu apalancament, i aquests diners, simplement l'entitat que ens deixa, que ens fa aquesta intermediació, ens demana aquests 10.000 euros de garantia. És a dir, si jo compro unes accions, assumeixo un risc fins a 100.000 euros, pagaré un petit interès diari si decideixo comprar avui i vendre d'aquí 2 setmanes, 3 setmanes o 2 anys. Puc escollir el temps que jo vulgui tenir oberta aquesta posició. Però imagineu, anem una miqueta més enllà. Imagineu que diem, mira, jo és que això ho veig tan fotut que jo he de comprar res. Jo penso que hi ha empreses de l'IBEX 35 que no tenen futur. O Apple, per exemple, dir, mira, és que Apple ja no pot vendre més iPhones. Ja tothom té un iPhone o un iPad, això ja no pot créixer més. Doncs mira, saps què? Vaig a vendre accions d'Apple. Molt bé. Jo segueixo amb els meus 10.000 euros, nosaltres seguim amb els nostres 10.000 euros i diem, mira, vaig al meu intermediari, aquell que ha obert aquella compte, aquell que em deixava comprar fins a 100.000 euros i li dic, escolta, jo puc vendre accions d'Apple? I em dirà, sí. I jo li diré, però si no les tinc, no passa res, te les deixem. És a dir, em deixeu accions d'Apple perquè jo les pugui vendre i si Apple s'enfonsa jo guanyar diners? Sí, no hi ha cap problema. És a dir, una persona amb 10.000 euros podria vendre accions d'Apple, per exemple, qualsevol companyia que vulgueu del món, podria vendre accions d'Apple fins a 100.000 euros, és a dir, podria vendre 10 vegades el seu capital sense donar cap tipus d'explicació. Cap tipus d'explicació. Com podeu imaginar, amb el cas de Lehman Brothers, hi ha molta gent que es va enriquir perquè la gent que pensava que Lehman Brothers podia arribar a fer fallida, què va fer? Doncs el que hem fet nosaltres amb Apple, vendre accions sense tenir-les, esperant una caiguda. Què passaria si aquí les accions d'Apple, en comptes de baixar, pugés? Doncs que hauríem de tornar a aquestes accions i pagar la pèrdua. Però quan menys iPads i menys iPhones es venguin, i més Blackberries o Samsungs, doncs més guanyaríem. Clar, imagineu, si qualsevol de nosaltres pot arribar a fer això, qualsevol persona d'aquí pot arribar a vendre accions
de companyies fins a 10 vegades el seu capital, què pot arribar a fer un gran hedge fund? Doncs carregar-se països com està realitzant ara. Això és una miqueta l'explicació del que hi ha a nivell usuari, explicat en 2 minuts i explicat molt ràpidament. Hi ha crèdit? Home, crèdit, més que crèdit, apalancament, n'hi ha. N'hi ha per què? Perquè els bancs t'estan deixant. Estan deixant risc. Aquí m'estan deixant el 10%, a 10 vegades el risc que jo vull assumir. Penseu que d'una operació d'aquestes em cobraran 7 o 8 euros d'interès cada dia que tingui oberta aquesta posició. Doncs penso que potser, i mireu que em tiro pedres contra la meva teulada, però al final ja un arriba a un punt que diu, home, està bé que jo pugui comprar, si tinc 10.000 euros, per 10.000 euros, però fins a quin punt no em donen un crèdit per comprar un cotxe, per exemple, i sí que em deixen 90.000 euros per fer operacions contra Apple o a favor d'Apple o a favor de qualsevol empresa de l'IBEX 35. Penseu que aquí hi ha molta gent. Si multipliquem 90.000 euros que ens deixen per tota aquesta gent, són milions d'euros. Tornem a la presentació, sisplau. Al final, quina és la nova víctima? Clar, els hedge funds, aquests fons que es van carregar aquests bancs d'inversió, van dir, molt bé, hem acabat amb Estats Units, anem a Europa. Europa és petiteta. Al final, qualsevol banc europeu comparat amb els americans és petitet. Ells necessiten guanyar molts diners. I van dir, mira, directament anem a per països. I com ho han fet, això? Per què no comencem a infondre la por als països? I ha estat un període increïble on s'ha pogut quantificar una variable tan difícil de quantificar com és la por. Jo penso que els mitjans estan cometent un greu error, que al final és obsessionar-se amb la prima de risc. Al final, la prima de risc està molt bé, la diferència entre el deute alemany està totalment desvirtuada. Hi ha una bombolla increïble amb Alemanya. Al final, des del moment que nosaltres fiquem els nostres diners a Alemanya, ens tornaran ara mateix menys del que hem ficat. La rentabilitat és negativa, perquè veieu com és l'ésser humà. I com s'ha quantificat la por avui en dia? La por s'ha quantificat amb els que es coneix com Credit Default Swap. Aquesta és la variable important per a un país, no tant la prima de risc. El Credit Default Swap és el cost d'assegurar 10 milions d'euros del deute d'un país. Aleshores, què van fer aquests especuladors, aquests hedge funds? Intervenir en un mercat secundari molt petitet, molt fàcilment manipulable, comprant aquests productes financers. Com podeu veure, l'evolució de Grècia és tremenda, des de 7 punts que valia a finals del 2010 fins a 5.349 que ha arribat a valdre abans de fer fallida. Quan més por creaven, més baixaven les accions, i com que nosaltres ja sabem com guanyar amb accions quan baixa, simplement ens faltaria l'eina de com fer pujar això. Però penseu que això per ells és un joc de nens. Tots els països tenen el seu Credit Default Swap. Espanya té el seu Credit Default Swap, Grècia, Portugal, tots. És un mercat que s'hauria de regular. S'hauria de regular, s'hauria de controlar, perquè al final d'això sí que depèn molt l'economia real. Al final, de que pugi o baixi Apple, les pensions, les carreteres, etc., afectarà menys. Del que ens costi financiar el nostre finançament del deute, això sí que van moltes pensions, moltes carreteres, moltes ajudes, molta sanitat. Així és molt important saber que el que s'hauria de controlar més que la prima de risc és això. El virus del problema, els CFDs, aquest producte financer que permet que qualsevol persona d'aquí vengui sense tenir. Un producte financer
creat a l'any 2007-2008. Penseu que a Espanya, amb accions, està prohibit vendre accions que no tens des del 2009, però amb aquest producte financer no hi ha cap problema de poder fer aquest tipus d'operativa. Com podem vendre accions sense tenir-les? Ho hem explicat ara. Al final, el que està clar és que la renta variable, ens agradi o no, és el que mou molta part de l'economia. A Espanya cada dia es negocien 4.000 milions d'euros en accions i el que es negocia en Espanya en 100 dies es negocia als Estats Units en un dia. O sigui, està quantificat que Apple té tanta liquiditat que podria donar a cada ciutadà del món $17. O sigui, als 7.000 milions de persones podria donar $17 a cadascú, de tant caix, tanta liquiditat que té. És a dir, no podem obviar. Ens pot agradar o no ens pot agradar, però no podem obviar que això ara està movent el món i ens està posant en jaque a tots. Aquesta és una demostració del que us explicava. Jo penso que políticament no és admissible que a octubre del 2010 entre 4 de les empreses més grans de l'IBEX 35 hi hagués més de 2.000 milions d'accions venudes sense tenir. Més de 2.000 milions d'accions, aquí teniu el desglòs. BBVA tenia 558 milions d'accions venudes sense tenir, 497 milions Iberdrola, 575 milions Santander, 500 milions d'accions Telefònica. Clar, com pot reflexar una companyia el seu valor real? Com ho pot fer, això, si ningú està posant fre? No estem parlant ja de vendre 1.000 accions. Estem parlant que entre les 4 companyies, o de les 4 companyies més importants de l'IBEX 35, hi ha 2.000 milions d'accions. És una reflexió, i al final jo penso que si aquestes companyies poguessin reflectir el seu valor real, doncs possiblement les cotitzacions estarien bastant més amunt i la confiança sobre aquestes companyies seria major, perquè al final, si tu veus una companyia caure i caure i caure, la primera sensació és de tenir por. És de tenir por a invertir en aquesta companyia, la sensació de tenir por a que aquesta companyia pugui seguir amb el seu creixement, perquè no oblidem que l'objecte final de la borsa, quin és? Financiar les companyies per expandir projectes i crear més llocs de treball. La solució, solució màgica no n'hi ha. A la fi, solució està clar que ens toca a tots picar molta pedra, ens toca a tots treballar molt dur, però jo sí que penso que en moments tan excepcionals com els actuals s'està equivocant sobre mercats financers de manera incorrecta. Al final s'està actuant sobre el mercat d'accions exclusivament. Ara, com sabreu, s'ha prohibit fins al 31 de gener les posicions en curt, és a dir, vendre accions que no es tenen sobre accions espanyoles. Però per què no es fa això sobre el deute? El problema a nosaltres que ens interessa financiar-nos d'una manera econòmica. A nosaltres no ens interessa financiar el deute al 5,7 o al 6% o al 7% que va arribar. Què ens interessaria? Ens interessaria financiar-nos de la manera més barata possible. Com poder aconseguir això? Doncs bastant senzill. Hi ha una correlació directa. Gràcies. Hi ha una correlació directa que és la rentabilitat a pagar pel bono espanyol amb el seu preu. Quan inferior sigui el preu del bono, major serà la rentabilitat a pagar. És a dir, ara què estan fent els hedge funds? Els han prohibit vendre accions de la borsa espanyola. Què estan fent i què han fet durant aquest temps? Vendre qualsevol de nosaltres, si pensa que Espanya farà fallida, el que pot vendre és bonos. Si tu vens bonos, què desitges? No sé si algú va veure
el programa de Salvados amb el Jordi Évole, que vam vendre un bono americà i jo li deia, estàs deseando que Estados Unidos quiebre. Al final, quan tu vens el deute d'un país, què desitges? Que aquest preu vagi baixant. Quan més baixi el preu del bono, major serà la rentabilitat que haurà de pagar l'Estat per rebre finançament. Aleshores, jo el que convidaria, la solució, és que políticament ara necessitem que es reguli molt això, que no es deixi vendre deute, que es permeti la liquiditat intradia, però que no puguin venir uns senyors de fora, perquè són senyors de fora, i diguin, mira, Goldman Sachs públicament diu, he venut 500 milions d'euros de deute espanyol. És a dir, hi ha hagut una pressió baixista tremenda sobre això i quan més baixa el preu del bono, la rentabilitat per finançar-nos pujarà. Aleshores, m'agradaria que algun dia algú em donés una explicació de per què no es regula aquest mercat. Perquè aquí la regulació d'això sí que va a l'accés final al crèdit, a les pimes, a les famílies, als autònoms, als emprenedors, i d'aquí sí que va la necessitat més econòmica de finançament per part dels estats. Així que esperem que algú algun dia faci alguna cosa. M'agradaria, si tinguéssiu algun dubte d'això, que ho anéssim comentant i aquesta és la meva proposta. La veritat que sí que penso que hauria d'haver una regulació força important del deute dels països, perquè així hi hauria menys obsessió en la prima de risc i més centralització en la rentabilitat a pagar. Perquè al final, si puja la rentabilitat del deute espanyol, però també puja la rentabilitat del deute alemany, la prima de risc es manté igual. Al final el que a nosaltres ens interessa és que baixi la rentabilitat del nostre deute, que pugin els preus del bono o que almenys puguin reflexar el seu valor real i no que passi com les accions que hem vist, que hi ha 2.000 milions d'accions venudes sense tenir. Una pregunta? Digui'm. Jo t'he comprès perfectament, has fet una explicació molt amb el nostre llenguatge i a més intuïda. I si tots intuïm que cal regular els mercats, perquè això de la venda a pèrdua, venda sense accions, és una cosa que sembla una miqueta demencial, i donat que sembla que la solució, sobretot perquè no hi hagin aquestes especulacions que afecten la vida dels països i les persones, per què no es fa això? És a dir, què és tan poderós? Perquè entenent aquest auditori som comerciants, no som iniciats en temes de mercats financers, però com que ja ho dèiem abans, els mercats, ja ens sentim a parlar, ho tenim bastant clar que el tema mercats, que sempre no hi ha les cares a darrere, alguna cosa hi havia, ens ho has explicat molt bé, i la pregunta és aquesta. Els polítics, que els països que d'alguna manera estan patint i estem patint tota aquesta situació, des dels Estats Units fins a Europa i fins a tot arreu, com és possible que no siguin capaços de regular aquests mercats? Això és el que demano. Bé, jo realment, ojalà, de veritat que busco, i aquí hi havia un múscul polític important, que jo busco que algú em doni aquesta explicació. O sigui, al final jo vaig escriure un petit escrit explicant tot això, una mica amb la idea de que algú s'ho llegís i algú em cridés i em digui, a veure, noi, explica'm-ho això. I per què? I que algú em digui, mira, no ho podem fer per un motiu. És que no trobo cap motiu, és que no el trobo. Aleshores, penseu que per fer operacions en això del deute, o sigui, amb aquests 10.000 euros famosos, nosaltres podríem vendre deute espanyol o del país que volguéssim, no per 100.000, sinó per 400.000 euros. És a dir, 40 vegades el nostre capital.
sigui, algú amb 10.000 euros pot vendre deute espanyol i, dit planer, esperar la fallida d'Espanya, com en alguns fons ja han declarat públicament, esperar la fallida d'Espanya fins a 400.000 euros. Doncs espero aquesta resposta. I de veritat, o sigui, em quedaria molt tranquil, perquè al final jo sempre dic el mateix. Jo em dedico a això, fa 13 anys que soc professional de la borsa, jo opero amb accions, però jo sempre dic a alguns col·legues que, clar, professionalment, diguem que hi ha algú que s'ha molestat, diu, però això per què ho expliques? Dic, mira, és que encara que la vida et vagi bé, com la vida se'n vagi a la merda, no ens serveix de res. Aleshores, jo penso que hi ha un moment que hi ha alguns organismes s'estan adonant que la línia és molt fina i ara ho estem veient amb aquesta crisi social, que realment el problema real d'aquesta crisi és la crisi social, que la gent no es torni boja i comenci a rebentar aparadors al Passeig de Gràcia. Perquè una cosa és que no em pugui comprar 2 jerseis o un iPad, l'altra cosa és que no pugui menjar. Aleshores, és aquest el problema real. Què més? Sí, digue'm. Està clar. Hi ha gent que no és qui aposti per una empresa, està clar que és per diners. Hi ha gent que guanya diners amb això. Per tant, és urgent que es reguli això, perquè és una barbaritat. Sí, a la borsa i en aquest mercat, per suposat, del deute, és molt més fàcil guanyar quan les coses baixen que quan les coses pugen. Molt més fàcil, perquè la por, el pànic, fa que les coses baixin en picat i que pugin a poc. Això és urgent, però urgent, urgentíssim, perquè al final realment Espanya hauria de pagar el 5,7 o el 6% pel seu deute a 10 anys? És que ara mateix jo em jugaria la mà i mitja al foc que no. Per què? Perquè si demà el govern digués, mire, tota la gent que ha venut deute espanyol sense tenir-lo està obligat a comprar-ho. Tu imagina't d'aquells 2.000 milions d'accions que s'han venut, si diguessin, mire, tot això s'ha de comprar. Per això de vendre sense tenir no pot ser. És que tot aniria amunt. Tot aniria amunt. És una quantitat de demanda que començaria a entrar que l'oferta no la podria absorbir i el preu pujaria. Si tot aquest deute que es ven sense tenir es compra, què passarà? Que això començarà a pujar i la rendibilitat començarà a baixar. Al final, el que nosaltres necessitem és dir, Espanya, Catalunya estaran bé o malament, però el que necessitem és que puguem demostrar el valor real que nosaltres tenim com a país o com a estat. I ara no s'està demostrant, perquè hi ha unes eines especulatives, permeses políticament, perquè aquí ningú està fent res il·legal, tot això ho pot fer qualsevol persona d'aquesta sala, que no estan deixant reflectir ni el valor real de les companyies ni el valor real dels països. Aleshores... L'Estat unilateralment pot regular això? O té que ser a nivell d'Europa o a nivell mundial? Això ho desconec. El que sí, jo et puc dir que a nivell accionarial d'accions sí que Espanya és l'únic país que ara mateix no permet vendre accions que no es tenen. El que no sé si Espanya, com a estat, podria dir que el seu deute no es pot vendre sense tenir. Però les accions sí que es permet perquè la Comissió Nacional del Mercat de Valors és l'únic organisme que ha prohibit fer això a petició dels bancs de moment fins al 31 de gener. Merci. Què més, sisplau? Hola, bon dia. Sí, bon dia. No, jo només volia preguntar, i aleshores, què diu l'Organització Mundial del Comerç d'aquesta situació? Això no ho sé, això no és la meva feina, això és la vostra.
L'Organització Mundial del Comerç no sé què diu això. Jo penso que no ho saben. Però si no ho sabeu vosaltres, no sé si ho saben. El problema és que fins ara tot això s'obviava, perquè és que això s'ha pogut fer sempre. O sigui, no és que sigui una cosa nova d'ara. O sigui, penseu que jo porto professionalment a la borsa des de l'any 1999 i això amb accions s'ha pogut fer sempre. El que passa que, clar, mai havíem estat en jaque, no? I ara estem en jaque, no? Ara estem tremolant. I ara jo penso que és el moment de, en un moment excepcional, prendre una mesura excepcional, que és d'una vegada per totes regular això. Digue'm. Dos preguntes. Una, el que diu, clar, és molt fàcil de dir venen i es guanyen la vida, però la informació que rep el comprador, perquè esclar, pensem, si hi ha un venedor, hi ha un comprador. Aquest comprador li estan prenent el pèl. Correcte. Estan enganyant. Hi ha uns intermediaris en què estan xupant del bote. Un moment, acabo la pregunta, acabo la resposta. Ojo. Llavors estan donant, el que ajuda a vendre això, sap que la tendència, l'últim comprador sortirà perdent. Aquí hi ha un problema. El problema és que si féssim una enquesta, que no us faré aixecar la mà, hi hauria un gran percentatge de la gent d'aquesta sala que té alguns dinerets en renta variable, ja sigui en accions, en fons d'inversió o en plans de pensions. Hi ha una estadística que diu que el 90% dels inversors particulars, vosaltres, perdeu diners en la renta variable. Això és veritat. Això és veritat. Hi ha 9 milions d'espanyols que tenen diners en accions. I és veritat que perden. Per què? Perquè la gent no té formació. No ha tingut formació econòmica. Aleshores, no és que xupin del bote. No és que xupin del bote. Aquestes accions que es venen potser les compra un altre senyor amb una perspectiva a llarg termini. Jo sí que penso que fins ara, i lamentablement ha tingut que passar tot el tema a les preferents perquè la societat se n'adoni, no podem ficar els diners on no entenem que van els diners. Perquè tothom aquí sap el que costa estalviar diners, ja no guanyar, estalviar diners. Doncs, lamentablement, fins les preferents pensàvem que el senyor del banc era el nostre amic i ens hem oblidat que el banc només té una missió, que és guanyar diners. I punto. I mal venut, però amb mal intenció.